Milers d'aficionats ja han arribat a Montmeló amb motiu del Gran Premi de Fórmula 1. Per diumenge ja no queden entrades i per demà estan gairebé totes exaurides. L'ambient de Fórmula 1 ja es respira a tots els racons del municipi. Ja sigui al centre de la ciutat o aquí a la zona d'acampada, els aficionats tenen moltes ganes del Gran Premi de Fórmula 1. Avui ja han pogut gaudir dels primers entrenaments lliures, però el plat fort arribarà sobretot demà i encara més el diumenge amb la cursa. Porque este sitio ya lo tenían ellos visto el año pasado que les gustaba y queríamos este sitio y por eso lo hicimos noche. Deportivamente yo quiero que gane Hamilton de vuelta. Me gustaría que vuelva a ganar. A ver, si se puede, Alonso siempre, pero cualquiera de los españoles. Bona nit. Coincidint amb la revetlla de Sant Joan, Mollet ha posat en marxa el dispositiu policial Pla Estiu 2024. Estarà operatiu fins al setembre. L'objectiu és garantir la convivència ciutadana, promoure el civisme i mantenir, sobretot, la seguretat i la mobilitat. Es treballen alguns mateixos llocs i s'afegeixen de nous en funció d'inputs que ens arriben dels nostres patrulles al treball al carrer, de queixes de ciutadania, d'informació amb la corresponsabilitat amb Mossos d'Esquadra. El Consorci Besòs Tordera participa en un projecte pilot d'àmbit europeu a través de la depuradora de Montornès. Aquí s'estudien els contaminants químics, focalitzant-se en aquells que es propaguen fàcilment pel medi i que són molt persistents i resistents a la degradació. És un projecte de demostració. Demostra'm com pots eliminar els contaminants que tens a l'aigua i que a dia d'avui ens preocupa en Europa, que encara no estan legislats, però comencen a preocupar-nos, demostra'm com es poden eliminar. Llavors, amb tota aquesta informació de diferents països i diferents subvencions, ells l'agafen i després regulen. Alumnes i professors de dansa de l'Escola de Música i Dansa de Mollet han mostrat les coreografies que ells mateixos han treballat. Ha estat en una actuació feta al Teatre de Can Gomà. En esports, avui parlarem de l'atleta del Mollet, Martín Parejo. El martorellenc ha obtingut la medalla de plata en el Campionat d'Espanya d'atletisme adaptat en la modalitat de salt de llargada. Tot i la plata i haver signat la millor marca personal de la temporada, les sensacions no han estat les millors. Hola, què tal? Arriba el cap de setmana molt llarg per la majoria i ha de ser d'un temps variable al Baix Vallès. El dissabte, matí de sol, tarda de núvols i la nit de dissabte a diumenge acabarà plovent una mica. El diumenge, també dia de la revetlla, alguns núvols i atenció perquè durant la revetlla s'espera que plogui una mica i, en canvi, el dia de Sant Joan el temps tornarà a ser més tranquil. No ha de fer gaire calor tampoc els propers dies. Avui ha començat de manera oficial el Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1 i Montmeló ja s'ha omplert d'aficionats d'arreu del món que no s'han volgut perdre els primers entrenaments. Una edició en la qual s'espera un increment de l'arribada dels assistents en transport públic i també una elevada afluència al centre del municipi que tindrà un impacte positiu tant pel comerç com per la restauració montmelonina. A Montmeló hi ha l'Adrià Rosell. Molt bon vespre. Quin és l'ambient que hi ha ara a la zona d'acampada? Bon vespre, Albert. Doncs a aquesta hora ja tota l'activitat ha passat de la pista cap aquí, on deies, cap a la zona de Can Guitet, on hi ha la zona d'acampada. Hi ha aficionats d'arreu del món que venen aquí a passar el cap de setmana amb família o amics. Al llarg dels 3 dies està previst que passin per aquí al circuit unes 215.000 persones, de les quals, de fet, 120.000 seran el diumenge, el dia de la cursa. S'han exhaurit les entrades i s'espera que hi hagi una assistència al llarg del cap de setmana que pugui arribar a batre rècords. Tot en una edició molt especial en la que s'estrenen algunes millores a les instal·lacions, com per exemple el nou edifici del rooftop.
La Fórmula 1 ja és a Montmeló i s'espera que des d'avui fins al diumenge passin pel traçat Vallès-a més de 200.000 persones. El Gran Premi d'Espanya ha reunit aficionats al motor tant nacionals com internacionals. Bayonne. From Germany. I'm from France, next to Bordeaux, in the southwest. Venimos de Murcia y venimos el miércoles por la noche. Llegamos aquí a las 12 de la noche, estaba esto cerrado, pseudo acampamos ahí enfrente, que traímos víveres, comida, bebida y todo, y hicimos noche sin dormir. Tots ells amb apostes molt concretes sobre qui guanyarà la competició aquest diumenge. Max Verstappen, of course. A ver, si se puede, Alonso siempre, pero cualquiera de los españoles... No estic segur, potser Leclerc, suposo. Va ganar Alonso, eso no tenemos duda. No tenemos ningún tipo de duda. Que la 33 aquí, aquí y ahora, este fin de semana. Des de primera hora del matí, milers d'aficionats han accedit al recinte, tot i que el gruix, però, es produirà demà i sobretot el diumenge. Per enguany s'espera que una bona part dels visitants arribin a Montmeló amb transport públic. Vinimos en tren hasta aquí y ahora caminando hasta el autobús. He venido desde ¿cómo se llama? Arc de Triomf, el Clot, i ja per aquí en Rodalies. De fet, des de l'Ajuntament de Montmeló esperen que les arribades en tren s'incrementin fins a un 20%. L'any passat, el diumenge, vam tenir 18.500 cancel·lacions de bitllets a l'estació de Renfe i enguany esperem entorn de 25.000-26.000. Per tant, vol dir que hem incrementat entorn a un 20% els espectadors que venen en transport públic, la qual cosa és molt positiva. Primer, per la mobilitat, perquè ho fa més sostenible i més fàcil. I segon, doncs, perquè Montmeló rep més visitants i, en definitiva, això és bo pel poble, ho considerem d'aquesta manera. Una edició del Gran Premi de Fórmula 1 que presenta novetats, com el nou edifici exclusiu batejat com a Rooftop, o bé l'exhibició de monoplaces que es va fer dimecres a Barcelona. Retencions importants a l'AP7 aquest divendres. L'operació sortida i la coincidència amb el Gran Premi de Fórmula 1 han complicat la circulació per les autopistes del Vallès Oriental. A l'AP7, a les 6 de la tarda, s'han arribat a acumular 36 quilòmetres de retenció, sobretot entre Mollet i Llinars, en sentit nord, per culpa d'un accident que s'ha produït a la Roca. El sinistre ha obligat a tallar dos carrils de circulació, la qual cosa ha dificultat molt la circulació. En sentit sud, també s'han produït retencions, menys, però igualment importants, amb 8 quilòmetres d'aturades entre Sant Celoni i Llinars, tot plegat en un dia que ja es preveia complicat per la coincidència del festiu de Sant Joan i la cita esportiva de la Fórmula 1. Des del Servei Català de Trànsit havien avisat durant dies que es preveia una operació sortida de rècord i l'estimació és que entre avui i dissabte a les 3 de la tarda sortint de l'àrea de Barcelona fins a 460.000 vehicles, molts dels quals utilitzen vies que creuen el Vallès Oriental. Tot i que aquesta tarda està molt complicada pel que fa al trànsit, es preveu que encara sigui pitjor de cara a demà al matí. El Consorci Besòs Tordera ha presentat la planta pilot per la regeneració d'aigua dins el projecte europeu Promises. El cas d'estudi del Consorci, dut a terme a la depuradora de Montornès, es basa en l'eliminació de contaminants industrials que són complexes. El Consorci Besòs Tordera és un dels 27 socis procedents de 9 països de la Unió Europea que formen part d'aquest projecte. Aquesta planta, instal·lada a l'Eder de Montornès i en fase de prova pilot, està centrada en l'eliminació de contaminants industrials complexos per aconseguir una font d'aigua regenerada que es pugui fer servir després per ús agrícola o també per a ús industrial o de rec. Per aconseguir-ho, utilitza un sistema d'oxidació avançada electroquímica. És un dels 7 casos d'estudi a escala europea. L'eliminació de contaminants que es diuen PMTs, que són persistents, mòbils i tòxics, i els PFAS, que són uns perfluoroalquilats, que el que tenen de característica no convencional és que són elements que són molt fàcilment transportables en diferents matrius, aigua, sol, atmosfera, etc. Mitjançant aquest pilot que tenim aquí, que és una tecnologia avançada d'oxidació i d'unes celdes electroquímiques, provem diferents temps d'estades o diferents temps d'operació per eliminar aquests elements.
Després que l'aigua que surt de l'Èder de Montornès hagi passat per tot aquest recorregut, passa per un procés d'afinament i millora de la seva qualitat. S'envia des de la planta pilot per diferents canals fins aquí, el conegut com a Urban River Lab, per on passa per un posttractament basat en la natura. A l'analitzar l'aigua de sortida dels canals, el que veiem és la composició d'aquesta aigua i amb això ja podem conèixer si hi haurà si hi ha algun element que podria ser nociu per al rec agrícola o per al rec de camps de golf, el que sigui. És un filtre de sorres, vale, amb diferent granulatge, que està estudiat com s'ha de posar, i després unes plantes que tenen unes arrels específiques que ens ajuden a retirar els contaminants que ens interessa. Que l'estació depuradora d'aigües residuals de Montornès compti amb aquest Urban River Lab ha estat un dels punts forts perquè aquesta prova pilot s'estigui desenvolupant al Baix Vallès, a més de tractar-se d'una planta que està envoltada d'indústries i, per tant, té un component industrial important en la contaminació de l'aigua. A Mollet s'ha iniciat el dispositiu policial Pla Estiu 2024, que estarà operatiu fins al setembre. L'objectiu és garantir la convivència ciutadana, promoure el civisme i mantenir tant la seguretat com també la mobilitat. Coincidint amb la revetlla de Sant Joan, s'ha posat en marxa una de les campanyes del Pla Estiu 2024. Entre les accions que es duen a terme per garantir la seguretat durant aquesta festa, la Policia Municipal de Mollet està controlant els espais on hi ha materials que poden provocar un incendi i està fent inspeccions als dos punts de venda de pirotècnia de la ciutat. També es demana respectar els horaris que s'han establert per fer ús de la pirotècnia, des del dia 23 a les 6 de la tarda fins al 24 a les 3 de la matinada. La prèvia a la nit de la revetlla, doncs iniciem el dispositiu en si de 24 hores sobre diferents punts també on poden haver-hi més perills per incendi, i conjuntament amb els companys de Protecció Civil, que també ens donen un cop de mà important. El pla policial s'ha iniciat aquest mes de juny i s'allargarà fins al 8 de setembre. Durant aquest període es duran a terme accions relacionades amb civisme, seguretat, convivència i trànsit. Es treballen alguns mateixos llocs i s'afegeixen de nous en funció d'inputs que ens arriben dels nostres patrulles al treball al carrer, de queixes de ciutadania, d'informació amb la corresponsabilitat amb Mossos d'Esquadra. Les intervencions aniran dirigides a evitar el consum d'alcohol a la via pública, garantir una mobilitat segura a la ciutat i donar suport i cobertura a les festes dels barris, així com a la Festa Major, entre d'altres. Junts per Montmeló ha tancat el curs polític amb una trobada que ha plegat a una setantena de militants i simpatitzants del partit i que a la vegada ha servit per celebrar el 45è aniversari de la seva primera candidatura democràtica al poble. Són membres de la primera candidatura del grup polític Junts per Montmeló i se'ls ha volgut retre homenatge perquè fa 45 anys que van formar part de la primera candidatura democràtica de l'Ajuntament de Montmeló. Un d'ells és l'Arnol, que tot i que ja no viu al municipi, venir de visita sempre li porta bons records. En l'acte també hi ha participat Lourdes Ciuró, exconsellera de Justícia. Fa il·lusió vindre aquí i veure tots els companys que llavors jo tenia 31 anys, o sigui, han passat uns quants, i em fa il·lusió. Aquella gent van ser els que van obrir el camí perquè avui encara doncs, el nostre espai continuï, doncs, en aquest cas, defensant Montmeló i fent Montmeló fas país. I a més també és molt important que revitalitza el que és l'agrupació local. Un partit és molt important, per un partit és molt important tenir agrupacions locals, que hi hagi gent, perquè aquestes persones són les que al cap i a la fi transmeten allò que defensa Junts a nivell nacional també. L'acte també ha servit per tancar el curs polític de Junts per Montmeló. Ha estat molt intens a nivell local per la molta feina que hem estat fent, però també perquè hem fet diverses eleccions a nivell nacional. Poder tenir un moment per compartir, un moment de germanor amb tot el grup, amb els simpatitzants, els militants, està molt i molt bé. I a més, poder homenatjar els que fa 45 anys van posar la primera pedra de tot plegat, doncs és realment tot un honor per mi, pel nostre grup, per l'executiva que lidero. Una trobada que el grup polític celebra cada any i que ha plegat una setantena de simpatitzants i militants del partit. Avui s'ha fet el sorteig dels guanyadors de la campanya comercial de Mollet. La Superbotlleta, els consumidors han dipositat més de 60.000 paperetes i s'han entregat
35 premis valorats amb més de 9.000 euros. L'objectiu de la campanya és promocionar el teixit comercial de la ciutat. A més d'aquest sorteig, també s'ha extret les 6 butlletes premiades del concurs Endevina-la, que va impulsar l'oficina del Servei Català de Mollet durant el Fira Mollet. També el que es pretén és que els diners que guanyin amb aquests premis doncs, també s'inverteixin en el comerç de Mollet. Per tant, és això, posar en primer focus al comerç local, que és bo, de qualitat, tenim una mica de tot i, per tant, doncs, val la pena que consumim aquí, perquè al final consumir aquí és bo per la ciutat, i per l'economia de la ciutat. La Biblioteca de Martorelles s'ha adherit al projecte Mots, una proposta que vol recuperar paraules locals associades a l'entorn natural. Per fer-ho, voluntaris i usuaris de la biblioteca han treballat plegats durant 3 sessions. Les 2 primeres han servit per proposar i triar les 10 paraules que durant la tercera sessió s'han pintat a la façana de la biblioteca. Són mots relacionats amb la fauna i la flora, estris de treball, fenòmens meteorològics i topònims propis de Martorelles. La iniciativa combina la memòria històrica, l'art i la natura per retrobar altra vegada aquestes paraules i tornar-les a l'espai públic i fer-les visibles novament. L'objectiu bàsicament és recuperar mots que ja s'estan perdent o que ja estan perduts en molts casos i també doncs, això, fer poble, ajudar i recuperar aquestes paraules. El gallaret, que és la rosella, com que és de color vermell, l'hem pintada de color vermell, i també les llicorelles, perquè és pedra vermella, vermellosa, doncs també hem decidit pintar-la vermella. L'Escola Municipal de Música i Dansa de Mollet ha fet una demostració dels seus grups de dansa. Des dels més petits fins als grups més grans han pujat a l'escenari per representar les coreografies que ells mateixos han fet. Pujar a l'escenari per primera vegada és una experiència que les nenes de l'Escola Municipal de Música i Dansa de Mollet mai oblidaran. Aquestes petites ballarines han hagut de deixar els nervis de banda per mostrar al públic tota la feina feta durant el curs. Enguany s'han interpretat 13 peces diferents, entre les quals han sonat clàssics com Summer Nights de la pel·lícula Gris. Un conjunt de danses amb un elevat component creatiu, ja que les coreografies són fruit de propostes tant del professorat com de l'alumnat. Com sempre, prioritzem en aquesta escola molt la creativitat. Per tant, a vegades creiem que el material coreogràfic, quan els alumnes, o sigui, intentem fer treball de creativitat, i quan els alumnes veus que els inspira o que el treball, la frase que han treballat a classe, la pots arreglar, la pots millorar, però és una frase proposada per ells, tirem bastant d'això perquè creiem que s'ha de potenciar la creativitat. És molt divertit fer-lo perquè en les classes i tal, doncs, primer vam intentar doncs, fer coses que volguéssim nosaltres i finalment les vam anar afegint al nostre ball. Va ser molt divertit. A mi m'agrada molt perquè així poden veure el nostre procés durant els anys i, esclar, doncs, tu pots veure a les nenes petites, als nens tal. Es tracta d'una activitat que es fa cada any en la qual hi participa tota persona vinculada al centre, des d'exalumnes fins a noves incorporacions. En total, prop de 70 persones han mostrat la seva entrega i passió al ritme de la música. Doncs a vegades és difícil perquè quadrar els dies amb les persones no sempre ha sigut possible, però al final ens hem sortit i hem fet molts balls xulos. Però veure la feina que hem fet a les alumnes de l'escola de dansa durant tot el curs i que hem estat assajant amb molt esforç. El Teatre de Can Gomà ha estat l'escenari d'aquesta mostra de dansa, on el públic s'ha desfet en aplaudiments abans de tancar el taló. El ball per la gent gran de Martorelles és una activitat que es vol consolidar al poble. La proposta sorgida del Consell de la Gent Gran ha tingut una resposta molt bona, amb més d'un centenar de participants.
La Paqui Astorga és de Martorelles i ha participat a la tarda de ball per a la gent gran que ha organitzat l'Ajuntament. Per ella és important que es facin aquestes trobades que permeten als assistents gaudir del ball i compartir experiències amb altres veïns del municipi. Para que estemos unidos el pueblo, para que no tengamos que ya que los abuelos, digamos, ahora yo aún, pero de aquí a unos años tendré menos movilidad y todo, y que podamos disfrutar del pueblo sin tener que ir a otros sitios. El cicle mensual de Ball de Gent Gran és una proposta feta pel Consell de Gent Gran de Martorelles. L'iniciativa ha tingut una bona acollida. Aquesta segona jornada ha estat un èxit de participació amb més d'un centenar d'assistents. L'objectiu és això, és respondre a les ganes que té la gent gran aquí a Martorelles de fer un ball de gent gran, i arrel d'una proposta del Consell de Gent Gran doncs va sorgir aquesta idea i ara ja l'hem plasmat fent-ne un cada mes. Em sembla molt bé, estupenda, perquè com es veu aquí darrere doncs està ple de gent, la gent l'espera amb candeletes i sempre és un èxit assegurat. L'objectiu d'aquestes trobades és que els participants s'exercitin tant la part física com la mental. D'aquesta manera fan activitat de la mà del ball i socialitzen amb altres veïns del municipi. El que més m'agrada és el ballar, que es mogui tota la gent gran que tenim al poble, que és molt important, perquè si estàs a casa, què fas? Els ho fa tota la tarda, no? Doncs aquí ves, es mous, i més a més amb l'ambient que tenim aquí, gaudint de lo lindo. La següent jornada de ball serà després de l'estiu, al setembre, una proposta que es vol consolidar a l'espai polivalent de la vinya. L'Aula Municipal de Teatre de Montornès ha representat al Teatre Margarida Xirgo l'obra Cruïlles. Es tracta d'un espectacle basat en diferents escenes extretes d'altres obres, per exemple, amb escenes de la pel·lícula Gente Hablando, d'Álvaro Carmona, escenes de l'obra Morir, de Sergi Belbel, o també creacions col·lectives que ha fet el mateix alumnat del grup avançat de l'aula. O sigui, és una miqueta de tot, però tot va en el fil conductor de les petites decisions que prenem al llarg de la nostra vida. I com això ens fa tenir una vida d'una manera o d'una altra. Que reflexionem una miqueta que la vida està plena de petites decisions que ens la poden fer canviar en un moment. Obrim plana esportiva, Martín Parejo ha obtingut la medalla de plata en el Campionat d'Espanya d'atletisme adaptat. Ha estat en la modalitat de salt de llargada. Parejo, però, ha obtingut aquesta medalla amb un regust agredolç. Martín Parejo està satisfet amb la plata aconseguida en el Campionat d'Espanya. Amb un registre de 5 metres i 54 centímetres, ha estat la seva millor marca de la temporada en la disciplina de salt de llargada. Així tot, la satisfacció ha estat a mitges, perquè el seu repte era arribar als 5 metres 80 centímetres. És marca la temporada, aleshores està bé, perquè anar al Campionat d'Espanya i fer la marca millor de la temporada és, podem dir que és l'objectiu, no? Però bueno, també queda com una miqueta lluny del que es buscava o el que es volia fer. Aleshores, bé per fer la marca millor al Campionat d'Espanya, però bueno. Un Campionat d'Espanya que va tenir un component que el va fer més difícil, i van ser les condicions meteorològiques. Va ser una competició difícil perquè hi havia molt de vent i bueno, era difícil ficar una al salt, però bueno, al final va sortir bé i, bueno, i això segon, no? va estar bé. Amb aquest Campionat d'Espanya, Martín Parejo dona per tancada la temporada. Després de l'estiu començarà a preparar el nou curs. Hola, què tal? Ha començat l'estiu i sobretot ho ha fet amb una escombra atmosfèrica total. Avui el cel molt més blau, una atmosfera molt més respirable, molt més tranquil al panorama, però encara aquesta tarda hi ha hagut sarau a les comarques de Girona sobretot. I atenció, perquè les properes nits, començant per la revetlla de Sant Joan, la nit de diumenge a dilluns, seran fins i tot de queixes per part del personal per la temperatura més aviat fresqueta que anirem tenint. I és que les nits s'aniran mantenint més aviat, doncs, amb una temperatura més baixa del que toca per les dates.
i tempestes que hi ha hagut les últimes hores. Ahir, per exemple, mireu les que descarregaven a les comarques de Lleida, a la mateixa capital del Segrià, una imatge que ens envia l'Eduard, i mireu aquestes veritables cortines de precipitació amb aquest cel completament gris Mordor, que avui ha estat molt més blau i molt més net. I, de fet, el dissabte al matí també serà net aquest cel amb un astrarrei molt lluent a moltes comarques, sobretot justament les de Lleida, les de Tarragona i gran part de Barcelona. Si de cas alguns núvols estaran arrapats a la banda de l'àrea metropolitana, però no seran núvols que de moment deixin pluja. El matí serà de vent feble, més aviat domini del sud, això farà que hi hagi una bona mar, i el que dèiem, la temperatura nocturna no ha de variar, per tant, gairebé a tot arreu estarem entre els 13 i els 18 o 19 graus, no serà una temperatura molt alta. La tarda del dissabte serà suau, de fet puja una mica la temperatura en algunes comarques, sobretot les de la costa de Barcelona, també gran part de la Catalunya interior, de 25 a 30 graus, però a mesura que passin les hores, que arribi la tarda, doncs els núvols aniran a més, entraran des de l'Aragó i aniran escombrant tot Catalunya. Dissabte a la tarda, per tant, vespre més aviat, una mica més ensupit. Anirà plovent, com ha passat avui, de fet, a les comarques de Girona, sobretot cap a l'interior i ja avançada la tarda. I quan es faci de nit, la matinada, de fet, entre dissabte i diumenge, acabarà plovent a l'àmbit metropolità. Acabarà plovent i fins i tot amb ganes en algun moment. I el diumenge serà un dia que començarà amb molts núvols arrapats a la banda barcelonina, amb alguna gotellada, i la tarda serà novament quan arribaran núvols des de Girona i acabaran nuvolant-se el cel en aquesta banda. La revetlla de Sant Joan s'espera que sigui amb xàfecs a les comarques de la costa de Barcelona i Costa Daurada, però a la resta del país, diumenge i de fet dilluns, també seran d'un temps totalment tranquil. Que vagi bé, molt bon cap de setmana. I abans d'acabar, fem un repàs als titulars que ens ha deixat el dia. Milers d'aficionats ja han arribat a Montmeló amb motiu del Gran Premi de Fórmula 1. Per diumenge ja no queden entrades i per demà estan gairebé totes exhaurides. El Consorci Besòs Tordera participa en un projecte pilot d'àmbit europeu a través de la depuradora de Montornès. Aquí s'estudien els contaminants químics, focalitzant-se en aquells que es propaguen fàcilment pel medi i que són molt persistents i resistents a la degradació. I en esports hem parlat de l'atleta del Mollet Martín Parejo. El martorellenc ha obtingut la medalla de plata en el Campionat d'Espanya d'atletisme adaptat. Ho ha fet en la modalitat de salt de llargada. Recordeu que tota l'actualitat del Baix Vallès la podeu seguir a través del nostre web vallesvisió.cat. Nosaltres hi tornarem dilluns. Que tingueu una molt bona revetlla de Sant Joan. Bona nit.